Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Aquí en San Andrés de la Barca estuve en una actuación en la que compartí el crear una comunidad energética. Al final se trata de crear aquesta energia local, crear-la en uns espais que poden ser, ja ho són a través de la participació de SAP Urbà en espais municipals, però sobretot en espais privats, en els sostres de les naus que cada vegada menys són industrials. Cetxa Barca el que pretén és aportar la seva capacitat de descarbonització de la zona des del punt de vista privat-públic. Una comunitat energètica que, com hem dit, el que pretén és produir, distribuir i comercialitzar l'energia renovable i de proximitat. Aquesta és la primera comunitat energètica de l'àrea metropolitana de Barcelona, que es posa en marxa, bueno, en la col·laboració del públic i el privat,